El poble de Sant Aniol de Finestres està situat a 415 metres a la dreta de la Riera de Llémena i es va construir al voltant de l'església parroquial de Sant Aniol, documentada des del 922. És, per tant, una església d'origen romànic formada per una sola nau, tot i que l'estructura original ha estat molt alterada per les reformes que s'hi han anat fent. D'època romànica, conserva l'absis semicircular. Al nord i al sud de l'estructura se li afegiren construccions que a l'interior acullen les capelles laterals, una de les quals està dedicada a Santa Llúcia. A l'extrem de ponent s'alça la torre del campanar. L'any 1997, arran d'unes obres en el presbiteri, es va efectuar una troballa arqueològica excepcional que va revelar l'origen històric del poble. Es va descobrir un mosaic d'època romana que va permetre datar l'estructura del segle II abans de Crist al segle I abans de Crist. Tot apunta que són les restes d'un petit templet que potser estava dedicat a les nimfes o donzelles que habitaven boscos i aigües. Ara bé, un dels indrets que conformen de manera més clara la història de Sant Aniol és l'antic poble de Finestres, a 880 metres a la Serra de Finestres. Aquest nucli té els seus orígens històrics vinculats al castell de Finestres i a l'església de Santa Maria de Finestres, que va ser consagrada al 947 pel bisbe Godmar de Girona. Aquesta església està situada a poc més de 5 quilòmetres de Sant Aniol, en una pista forestal que va fins a Mieres, però només s'hi pot arribar a peu. Es tracta d'un temple d'origen romànic d'una sola nau, molt modificada, entre altres coses perquè va patir els terratrèmols de 1427 i 1428. El temple, que va ser ampliat el 1779 i el 1813, actualment és tancat. Amb tot, cada any s'hi continua celebrant l'aplec del Roser el diumenge després de la segona Pasqua. Una mica més amunt, al camí de Sant Aniol a Santa Pau, a 960 metres d'altura, hi ha les restes del castell de Finestres. Aquesta fortalesa es troba documentada des de l'any 947 i se sap que era de dimensions reduïdes, típicament roquera, i ocupava tota la plataforma de la muntanya, que està envoltada per precipicis. El castell va quedar derruït arran dels terratrèmols del segle XV i actualment només hi ha restes d'una cisterna i uns trams de graonada adossats a la roca que permeten enfilar-se a la ruïna. Enmig de la serra, a l'est del municipi de Sant Aniol de Finestres, hi ha una altra de les ermites romàniques del municipi, l'església de Sant Miquel de Bustins. És una petita construcció d'una sola nau i absis semicircular amb una finestra central, dues laterals i un campanar de cadireta de doble obertura. Però l'època romànica va ser molt activa a les serres que voregen aquest municipi i la de les Medes no va ser una excepció. Així doncs, al veïnat de les Medes, situat a la capçalera de la Riera de Llémena, també hi trobem les ruïnes de l'església romànica de Sant Joan de les Medes, a més de la de Sant Julià. Un altre edifici d'origen romànic i una altra església dedicada a Sant Julià que va ser modificada posteriorment.